més democràtic que el que tenien els altres pobles dels voltants. No se sap d'on venia, sinó que simplement tenim per designar els governants, es triaven entre els caps de casa, es col·locaven a dins un sac i es treien aquests noms i eren els votats. Per altres qüestions es votava amb alçada, d'acord? Com és el cas del que anirem a presenciar ara, que és l'elecció del Sant Patró que ens protegirà d'aquesta pesta, d'aquesta pestilència. Si m'acompanyen, anirem fins al cementiri, que és el lloc on està tinguent ara lloc aquesta elecció. Per tant, si ens segueixen, molt important, han de seguir les directrius que els aniré marcant, sobretot per no contagiar-se. La primera de totes, el silenci. Demanem un silenci absolut. D'acord? Per tant, acompanyin-me i anirem fins a la primera escena. Sigueu benvinguts, convidatants de la Vilanova de Palafolls. Heu sentit el crit de les campanes i, com ja és habitual, ens hem aplegat tots en consell. Aquí, en el cementiri de la nostra església dedicada a Sant Nicolau i Sant Antoni. Com tots sabeu, aquest matí hem descobert a Magdalena Viadera, muller de Pere Viader, amb lo mal contagiós. Oh. Aquesta és la tercera sageta que després de la guerra i la pau ens envia l'Altíssim. Montserrat Vidal, si no volem que aquesta malaltia s'escampi per tota la nostra vila, hem de prendre mesures el més aviat possible, per tal de que no acabi amb tots nosaltres. Tot és a causa dels nostres defectes i pecats que cometem cada dia contra Déu nostre Senyor. Per això l'Altíssim ens ha enviat la pesta com a càstig. No sigueu exagerat, Andreu Verger. Heu de saber que aquest mal no només afecta la nostra vila, sinó també afecta altres pobles del Bisbat de Girona. Ai, honrat notari d'Esclafés. Aquest mal és molt pitjor que la fam que ja hem patit durant la guerra contra Castella. I què podem fer per protegir-los? Què penseu vos, Joan? És molt difícil prendre sol aquesta decisió. I a més, els altres dos regidors no han volgut venir per por de contagiar-se. Busquem un bon metge, un cirurgià, un curandero, el que faci falta perquè aquest mal no acabi en tots nosaltres. Aquesta malaltia no és una malaltia terrenal, notari d'Esclafés, sinó una malaltia enviada des del cel. Hem de fer com el profeta David, que va tenir de fer sacrificis per acabar amb la guerra, la pesta i la fam. Hem de buscar uns sants patrons que ens protegeixi davant de l'Altíssim. Hem d'anomenar un batlle de Morveria, que controli que ningú entri ni surti de la vila i que faci complir la quarantena amb mà de ferro. Tot això costarà molts d'impostos. Però mentre els sants parlen en sa divina majestat, nosaltres, d'alguna manera, ens haurem de defensar d'aquesta sageta en què es vol castigar l'Altíssim. Teniu raó, però les converses celestials solen durar molts anys. Està bé, està bé. Buscarem un metge. Triarem un morber i farem complir la quarantena. Esteu d'acord? Si volem acabar amb aquest mal per sempre, hem de decidir entre tots qui volem que sigui el nostre sant protector i que parli davant de nostre senyor. Hem de fer vot solemne i el que acordem entre nosaltres ho complirem eternament. Si volem nomenar intercessors, hem de demanar permís al bisbe general i al vicari de Girona. Doncs fem-ho. Molt bé. I quin podem nomenar com a nostres intercessors i que tingui el prou coneixement del que aquí succeeix? Que ens haguem trobat avui, 26 de juny, és una prova. Fem patrons a Sant Joan i Sant Pau. Són germans i doctors en medicina. I què els oferirem a canvi? Podem fer una professó a Pineda i una missa solemne a l'església dedicada a Sant Joan Baptista. I els hi podem oferir un ball de morratxes, fet expressament al seu sant nom i ofici. No hi estic del tot d'acord. Tot i que els sants que heu nomenat són doctors en medicines, no hi ha cap com Sant Roc el Confessor per tal de guarir els mals de pesta.
i que per la seva gràcia intervingui davant de nostre senyor. És cert el que dieu. Sant Roc va viatjar per tot Itàlia, guarint i cuidant els malalts. Quan la primera festa va arribar. Teniu raó. També va anar a Barcelona i quan ell va arribar amb el seu gos, la pista va marxar. Aquest va ser Sant Francesc de Paula. Que no us esteu equivocant, que va ser Sant Roc, que cada any pel seu sant s'apareix el gos a la ciutat comtal i fa fora a tots els gossos que porta la ràbia. Va, va, deixeu-vos de discussions. Tots sabem que Sant Roc va guarir molts malalts i en tot Girona ja estan fent vots perquè els guareixi del mal contagiós. Doncs fem-ho nosaltres també i per major glòria i fem un ofici solemne a l'altar de Sant Roc i Sant Damià. Molt bé. Així doncs, que aixequin la mà tots els que estiguin d'acord amb que Sant Roc, Sant Joan i Sant Pau siguin els nostres intercessors davant de l'Altíssim. Molt bé. Vostè, notari d'escrapers, prengui fe de l'acte notarial. Que des d'avui i per sempre tots els vilanovins de Palafolls faran festa major el dia 16 d'agost, dia de Sant Roc. I que el dia 26 de juny se'ls oferirà una santa processó a la capilla de Sant Joan Baptista de Pineda. I que un cop a l'any se'ls oferirà un ball de morratxes als germans Joan i Pau. Avui, a 26 de juny de l'any 1651, de la nativitat de Nostre Senyor. Ara anem a explicar-los als nostres reverents la benentesa d'aquest consell. I el nom genèric que rep és el Ball de les Borratxes. És un ball que es remunta al segle XVII, la seva formació. Avui dia hem perdut com seria originalment, però hem aconseguit reconstruir-lo mitjançant trossos i afegitons d'altres danses, creant una dansa que recorda aquest ball. La característica principal és les morratxes. Les morratxes són unes gerres en origen de vidre. Fins i tot hi havia fons de vidre, com algun Arenys de Munt o Mataró, dedicats exclusivament a fer morratxes. Més endavant es van començar a fer de terrissa, avui dia també es fan de terrissa per ser un material més barat. Les que veurem avui al dia de, les que veurem a la dansa d'ara no són de terrissa, sinó que són de plàstic, per més que res, perquè no s'hagin de trencar en cadascuna de les nostres danses, però que sapigueu que aquestes morratxes es trencaven. I al contenir olis i aigües oloroses, sobretot amb herbes aromàtiques, com alfàbrega, romaní, desprenien aquesta olor. Era un ball que tenia el seu simbolisme i tenia la seva utilitat, com tot ball, que era el de marcar el traspàs. Els pabordes, o els encarregats de l'altar major de l'església, traspassaven els seus poders, la seva morratxa, als següents. I això se representava amb aquest ball. Anirem, doncs, a gaudir-ne.
vosaltres, es manifesta amb bubons, que són unes inflamacions que apareixen sobretot al coll i a les aixelles, que acaben esquinçant-se i suporant sang i pus. Aquestes inflamacions són el que provoquen la mort dels pacients. Acaben morint al cap de pocs dies. I amb pestes pitjors, com seria la famosa pesta negra, que, en la qual la pell se't tenia de negre perquè se't rebentaven els vasos sanguinis, la pesta pneumònica, d'acord? Aquesta era mortal en un dia. La pesta bubònica, el pacient encara durava uns dies d'agonia. L'agonia es mitjançava en convulsions, febres altes, vòmits, en les quals metges i sanadors procuraven d'extirpar-li els bubons, procurar-li remeis naturals. Per aquesta qüestió tenim diversos professionals que no tenen res més que discussions entre ells. Per una banda tenim la vessant més filosòfica, la vessant més preventiva, encapçalada pels doctors. Els doctors eren els que predicaven que el millor remei per la pesta era prevenir-la. En segon lloc tenim els barbers de poble o els cirurgians, amb un rang potser més alt, que eren els que s'entenien de navalles. Aquests eren els que eren capaços de fer petites obres de cirurgia, extirpacions. I per acabat, tenim, i no falta cap poble, la remeiera. Aquesta era qui confiava en les seves pregàries i en les seves herbes per curar o prevenir aquestes malalties. Hi ha situacions curioses, com és la de purgar una casa. Quan s'havia mort de pesta en una casa, es purgava mitjançant la crema d'olis i plantes aromàtiques. Curiosament, la crema d'aquestes plantes espantava les puces, ja que eren les puces justament les que escampaven aquesta malaltia, cosa que ells no coneixien. Ells es pensaven que era una pestilència, que la malaltia es passava per olors, d'aquí que utilitzessin tant remeis naturals. La curiositat, com us deia, és que aquests olis o herbes que cremaven espantaven o mataven aquestes puces, perquè realment funcionaven a l'hora de purgar una casa i no hi tornaven a haver empestats. Per generositat d'un malgratenc, el 1441 se'ns va donar en testament una casa i uns diners per vestir a Malgrat un hospital de pobles. Aquest hospital, encara el podeu gaudir vosaltres, entrarem ara per veure'n una curiositat, que és que en la seva capella es conserven dues claus de volta, una d'elles dedicada a Sant Cosme i Sant Damià, sants doctors, com no podia ser d'altra manera, en un hospital, i si aquests ja no hi podien fer-hi res, venia el que venia a la següent clau de volta, que era Sant Pere, que aquell és qui guardava les portes del cel, el segon pas en tot hospital. Entrarem a veure aquestes claus de volta, sisplau, no destorbin els pacients, ni molt menys els sanadors. Si m'acompanyen? Joan Cuniller se les donava de savi
expert en herbes d'Orient. Va fer purificar totes les cases dels empestats i si al cap d'un any tornava l'empestat, que els purificaria a càrrec seu. Sí. I algú el va tornar a veure? No, perquè sí que va purificar les cases i les va netejar. Fins i tot els racons més amagats, allà on es guarden els tresors familiars. Ah. Els lladres se n'aprofiten de la gent amb por, per fer-ne d'ells el que volen. Vostè té tota la raó, però entre la guerra, la fam que aquesta porta i que fa dos anys aquest mal torna i torna, l'erari públic ha minvat i es fa difícil demanar més impostos. No, el que passa és que Nostre Senyor ha decidit que morim tots ara. No hi ha llei ni remei contra la voluntat divina. La terra està plena de pecadors. I ara, paguem per tots aquests pecats. Pot ser sí, que aquest mal ens dona via al diví. Però fixi's en aquesta gent, en aquests malalts. Tots són pobres, no n'hi ha cap de ric. Perquè els rics s'aïllen, perquè poden pagar els seus servents, poden pagar bons aliments. I els soldats no deixen que s'acostin als seus palaus i castells. De veritat creieu que aquests malalts són els pecadors? Però també moren de rics, vilatans que paguen, però que no marxen, perquè no tenen res més. I aquests són els que més pateixen. Perquè no tenen riqueses, tan sols un tros de terra amb el que menjar. Però si ells s'emmalalteixen o moren els seus fills, qui porta a menjar les cases? Aquella podria ser la seva mare, la seva dona, o potser el seu nebot. Però hi ha coses que podem fer sense que Déu se senti ofès i evitar que morin inconscients amb les sangoneres. Vostè és un blasfem. L'Altíssim, està l'Altíssim qui ha decidit que tots hem de morir ara pels nostres pecats. Vol que tinguem un judici celestial on tots serem condemnats al foc etern. O bé viurem al paradís. Tots aquests que volen ara, què es pensa? Que no han fet cap mal? Aleshores, per què l'Altíssim reclama la seva presència? Miri, la religió ens parla del pecat. Els metges parlem de prevenció, de com prevenir que mori més gent innocent. Com aquests nens salvats sense batejar, com aquests frares pietosos, dedicats tota la seva vida als més necessitats. Perquè vol Déu que se'n vagin de la terra, si no són pecadors. Mentre vostè es filosofa entre el cel, la terra i l'infern, jo tinc més malalts aquí que sagnies i tallar més bufons. Té tota la raó, missió bebé. Jo cremaré tota la roba dels malalts i envinegraré totes les seves joies. I vostè sap que el que pot fer? Cremar olis i herbes remelleres dins de l'hospital per purificar-li tota l'aire. Bé, agafa això. Serà la vostra protecció. No ho perdis! Us asseguro que us farà molta falta. Benvinguts.
a Can dels Clapers, casa del que ja coneixeu notari, l'hem trobat agafant acte del vot de vila, Joan dels Clapers, propietari d'aquesta casa, un dels edificis més majestuosos del nostre poble, juntament amb l'hospital que hem visitat, l'església i la fortalesa que tenim a dalt el turó, digne d'un notari i d'una adinerada família com són els dels Clapers, amb diverses generacions d'alts càrrecs, fins i tot batlles. Convidats com estem a la seva casa, anem a veure quines són les seves preocupacions. Moltes són les morts que ha provocat aquesta malaltia contagiosa. Tantes que no donen l'abast a la redacció de testaments. De vegades són dos en un sol dia. Inclús hi ha famílies que es moren sense poder testamentar per estar guardant la quarantena. D'anar a aquestes cases infectades. Seré jo el següent? Seré jo el següent? Qui serà el nou notari de la vila? Qui donarà fe de tantes i tantes morts? No vull ni pensar. No vull ni pensar-ho. Per molt boig que han fet a Sant Roc! Per molts metges que han portat a fora. Per moltes persones tancades a casa seva guardant la quarantena. Molts moren sense saber el remei. Déu ens ha castigat. Déu ens ha castigat! Per què ens castigues? Sembla que es vulgui desfer de nosaltres. Notari, notari dels Clapers, el demana a casa. La senyora s'ha de morir i vol fer testament. De què està morint? Pues ben bé, no se sap. Em sembla que és una malaltia tan contagiosa. Que es curarem i el meu poble. Som. Marxem. Heu encarregat, entre altres tasques, de prendre testaments. En una època com aquesta, i absorbia molt de temps de treball, ja que, com heu sentit, hi havia vegades que moria dues persones al dia. No vol dir prendre testaments. L'agitació col·lectiva feia que la gent prengués testament molt sovint, ja que no sabien quin seria el dia que els tocarien d'ells. Això, com heu pogut veure, tenien un estat de nervis el senyor notari. La pesta va venir en dues onades. Una primera onada, el 1651, durant només dos mesos. Una segona onada, l'any següent, també a l'estiu, començà, però no s'acabà fins un any i mig més tard, l'hivern del 1653. I aquesta fou la més catastròfica, la més terrible, la que s'endugué més vides. Les quarantenes, que m'heu sentit anomenar, eren els tancaments a les cases. Aquestes cases quedaven tancades ja que havien estat en contacte amb algun afectat, algun malalt, i corria perill que s'escampés la malaltia. Es quedaven tancats a casa seva durant 40 dies. Fins aquí.
No pots escriure. Tots els que vivien en aquella casa van quedar tancats en quarantena. El fet que el notari hagués tancat en quarantena, com us podeu imaginar, en una època en què la gent està frisant per prendre testament, va ser un greuge pel poble. Tot i això, continuarem endavant. Sisplau, si surten... D'aquí no surten... La teva germana? Sí. No sé, potser... Déu nostre senyor ho ha volgut així. Però ara que la nova em va batejar. Però ja no hi podem fer res més. L'últim de la nissaga blanc. Dins del que cap, tampoc us preocupeu per ells. Aviat es reuniran. La família Blanc és un dels casos més... horrorosos d'aquesta malaltia, si es pot dir amb alguna paraula. És una família de la qual no em va quedar cap. No existeix cap Blanc descendent d'aquesta època. I era una família molt coneguda en el poble. Tenien moltíssimes terres, just més enllà d'aquest carrer. És una llàstima. Moltes famílies han quedat desmuntades. Destruïdes, rompudes. Podem seguir el carro i anirem on te va. Us ho avanço, va a la morberia. La morberia, el lloc del morbo, no és res més que unes barraques mal muntades a la platja, on la gent hi agonitza els seus últims dies. Per què anar allà? Per què el carro s'endú el cadàver a la platja també? El cementiri està ple. La gent no vol veure cadàvers tampoc per mig del poble. Els volen lluny. I on millor que la sorra, on la sal netejarà, purgarà de tot pecat i malaltia. Anem doncs en aquesta morberia a veure-hi moribunds, sacerdots, sanadors, morts, pitjor de tot, tancats en quarantena. Potser sants quan els tanquen, però deixen de ser-ho al cap de pocs dies. Anem a contemplar aquesta desgràcia més de la vora. Si em segueixen? Sol viatges del futur? Jo vinc. A veure la trista del nostre poble arrasat per la pesta? Ens heu de saber que ningú se'n va lliurar d'aquesta sageta mortal que ens va enviar l'Altíssim. Jo, Eulàlia Bunyol,
vaig ser l'última víctima d'aquest mal contagiós. Mireu-vos, esteu sants, teniu de tot. Metges, medicines, hospitals. Però llavors ningú volia la nostra presència. Només algun cirurgià, o algun barber ben pagat, o algun frare. La gent del poble ens deixaven abandonats a les platges, o al mig del bosc, o ens tancaven a casa, amb l'única esperança que Déu s'apiatés de la nostra sort, i en tot cas de la nostra ànima. De què us queixeu? Jo he vist morir famílies senceres, nens albats sense batejar. Jo vaig ser l'última víctima. Desgràcia meva. Però jo encara recordo passejar pels carrers de Malgrat i veure els nens jugant a la fresca els capvespres d'estiu. Els pagesos venien amb els carros carregats de gra. Els veïns ens ajudaven a batre. I les dones cantàvem mentre fèiem el dinar. Però tot d'una, aquest món es va capgirar. Tots teníem por del nostre veí. Ningú sortia al carrer. Els camps es van abandonar. Ens quedàvem reclosos a casa i pregant. Quina sort que teniu vosaltres. Desitjo que mai us hàgiu de trobar amb una enfermedad com aquesta. Per mi, el temps ja s'ha acabat. Però vosaltres encara hi sou a temps a posar remei a la pesta de la vostra època, la indiferència. Les portes dels morts estan massa obertes. Millor no passem d'aquí. A la morberia, com ja us he explicat, no hi ha res més que misèries i desgràcia. Per tant, millor donar aquí per acabada la nostra visita. Com bé us he dit, molts van ser els morts. Moltíssims. Doroteia Coll, enterrada en un camp de Miquel Benet. Miquel Blanc, bracer, enterrat a l'arena del mar. Eulàlia Blanc, muller de Miquel Blanc, enterrada a l'arena del mar. Maria Blanc, donzella, enterrada a l'arena del mar. Julita Blanc, albada, enterrada a l'arena del mar. Bernat Estornell, enterrat en un camp tras el castell. Doroteia Coll, enterrada a l'arena del mar. I tants altres. No seguim aquesta llista. Continuem, sisplau. Donarem aquí per acabar d'aquesta visita, aquest retrocés en el temps, un temps que millor que no torni. I ara, en el punt de cloenda, només em queda agrair-vos la vostra presència, la vostra companyia, el vostre silenci, convidar-vos l'any que ve a tornar a venir en aquestes visites, una visita totalment diferent a la que hem fet actualment, a la que hem fet avui. I per acabar, sisplau, m'acompanyaran a la finca de Cal Alzina, on ens esperarà un mos. Cortesia de la pastisseria Vives, ens ha preparat un pastís de l'època, un dolç de l'època, uns casquets, així s'anomenen, seguint una recepta antiga, en homenatge al nostre vot de vila, i a més també l'obsequiaran amb un glob d'herbes, de licor d'herbes, una bona manera de purgar per si algú de vostès ha respirat més del compte, aquest aire intoxicat. Sisplau, si m'acompanyen. Ah, eh?